perquè tot el món va al revés i no volem trobar solucions als problemes que hi ha. No vulguis ser el que no és. Sempre estàs pensant en si vius bé i no hi ha temps per lo de més. Hola, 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 motherfuckers! Benvinguts de nou a Fuck i Lloc, un programa on hi ha molt de fuck i poc de lloc. És diumenge 27 de febrer i són les 22:04 minuts i avui us porto a tres invitats molt especials. I us preguntareu, què és el que fa tan especials aquesta gent? Doncs bueno, només cal veure'ls. Salta a la vista. Però, si encara no heu vist què és el que els fa especials, anem a preguntar-los als nostres convidats. Bona nit, Marc Iserte! Bona nit, Bona nit. Saps què és el que et fa especial a tu? I no s'hi val dir els triplacos que et tires a tablero cada programa, perquè això ja ho sabem. A tablero, Això t'he de dir que et passarà factura després de la meva secció. sí. I el que em fa especial... ballo d'una manera bastant especial la intro del programa. Això és bastant veritat. És veritat. Si només fos la intro. Igual és això. També Sí. és veritat. És bastant especial ballant i... Està aprenent. I No, però a la borda... Ojo, A la borda A ho la vas borda. partir, va. Vinga, va. Te la compro. I ara anem amb Gerard Cuen. Bon tros d'especiales del Ventu. Però, i què creus que és el que et fa tan especial? Special one. Pues ni puta idea, dígame tú, tío. Bueno, jo t'ho diré. Ets entre un amor de persona i un... vinagres. Ets un vinagres també? Ojo, lo ha dicho, És lo ha el dicho. híbrido, el híbrido. En veces I pasa. no saps a quin cuen et pots trobar. No saps. Pues, Sí. pues avui et pots trobar al senyor Vinagres, demà al senyor Amor. Avui estic content. Avui és el senyor Amor. Senyor Amor, Maybe. polifacètic Gerard. Sí, el polifacètic. Bueno, i per últim, Àlex Punjabi. I a tu què és el que et fa especial? I no em diguis els teus bessons, perquè algun dia en parlarem dels teus bessons. És l'únic especial que tinc, jo crec, els meus bessons, tio. És que vaya dos bebès tens allà Vaya ficats, dos t'ho bebès. dic. No, Mare jo, meva. no, a banda dels bessons, jo crec que algo que em defineix... algo que em defineix és el meu toc. El meu toc. El teu toc. Toc i bessons, Toc, aquest sóc jo. toc. És veritat, una mica de toc, però... Només una mica. Bastant. No, només una mica. Molt bé, molt bé, molt bé. I, hòstia, i tu, Anthony? Què és el que et fa especial a tu? Perquè ets un rato d'especial, tu, Ratolí. Rata Anthony, tio. Com dius? Ah! Que cabron. Diu que no vol sortir. Que cabron. Diu que és l'especialitat de la casa. Quin, tio. Que graciós, l'Anthony. Gràcies, Sempre. gràcies. Anda, que no. Cago en la puta. Molt bé, molt bé, molt bé. Despedido. Te contrato otra vez. Te despido otra vez. Bueno, i després de dir 400 vegades la paraula especial en menys de 5 minuts, anem al que de veritat ens agrada. La tertúlia! La fucking tertúlia. Tots estem d'acord, ho podem fer, podem unir-nos, fer-ho bé. Reflexiona tu mateix, tu mateix. Left, right, up and down, turn upside down. That's how we treat the war right now. Can't hide the fact that it's happening. Vale, molt bé, llavors comencem amb una bomba. I és que dimarts sortia aquesta notícia al diari d'Andorra. Pinxa-lo, Anthony. Vámonos. I diu així. Aquí. Portar a l'escola un símbol religiós ostentós serà una falta molt greu. La llei incorporarà un règim sancionador que preveu l'expulsió de l'alumne i l'obertura d'un expedient als mestres. Uau. Mare meva. 2022. I és Andorra. que... Andorra. Mare meva, estem fatal. Bueno, i us fico una mica en context, vale? Perquè tot això ve arrel del culebrón que s'ha viscut fa uns mesos al Liceu Comte de Foix, on se li va prohibir entrar al col·legi francès a una nena que anava amb una hijab. Recordem que la hijab és el mocador amb el que les dones musulmanes es cobreixen el cap. Després d'uns mesos, sense anar a l'escola en senyal de protesta, es va decidir canviar i anar a l'escola andorrana d'Escaldes. Tot apuntava a que la nena es trauria el vel, ja que la normativa interna de l'escola andorrana també ho prohibeix. I quan semblava que tot s'acabaria, la nena no va voler treure's el hijab. Fa 5 dies, la justícia andorrana va donar la raó a la nena i va afirmar que s'havien vulnerat els seus drets. S'ha dit que s'estava vetant el seu dret a l'educació
i a la llibertat religiosa. I ara tornem amb la primera notícia, on aquesta setmana el govern d'Andorra aprovarà una llei per garantir legalment la prohibició de símbols de caràcter religiosos a l'escola andorrana. I es pot arribar a sancionar amb l'expulsió de l'alumne o bé l'obertura d'un règim sancionador a un professor. I jo us faig una pregunta. És aquesta l'escola que volem per als nostres fills? Una escola on es promou la diversitat, però a l'hora de la veritat es prohibeix allò que fa diferent a algú? És aquest l'exemple que volem donar als nostres fills, on una persona no és lliure d'elegir el que es pot posar perquè l'Estat li prohibeix? Què té de dolent portar un mocador al cap si la persona que el porta el vol portar? I si una persona que no és musulmana volgués portar al cap un mocador, la deixaríem o li preguntaríem quina és la seva religió i llavors decidiríem? El que el govern d'Andorra vol és una escola laica o una escola laica racist? No sé, no. Òbviament ja tens resposta a aquesta pregunta. Molt ben contestada, per cert. Perquè al final la justícia dona la raó a la nena i què fa el govern? Crear un nou marc legal perquè no torni a passar això i perquè la pròxima vegada la nena perdi el judici. Completament. Bravo, xapó. Completament. Molt lleig. De mal en peor, A més, em sembla que és com els símbols ostentosos. Ostentosos, És algo clar. així, no? És això. Clar, o sigui, jo crec que ostentós, o sigui, tu pots portar una creu penjant petiteta, però si passa de X centímetres ja és ostentós. O... Clar, és ostentós per no dir musulmà, no? Exacte. És més o menys això. Exacte, jo crec que és una manera de suavitzar la radicalitat d'aquesta llei, tio. I bueno, us faig una pregunta. Creieu que vivim en un país on hi ha llibertat d'expressió? És una pregunta molt àmplia. És com un sí i no, o sigui, Sí. obvi n'hi ha, Sí, saps? sí. Però després veus coses com aquestes i obvi no n'hi ha, saps? És això, jo crec que sí que n'hi ha, a priori hi ha una llibertat d'expressió fins que es posa en Molesta. dubte, o fins que ja ho consideren una amenaça. Que jo crec que a mesura que vagi passant el temps ens adonarem nosaltres mateixos des de la nostra plataforma si de veritat hi ha llibertat d'expressió a Andorra o no, fins que ens cridin l'atenció. Hòstia, espero que ens censurin algun dia. Espero que I ens no és cridin el primer l'atenció. cas, no és el primer cas. Exacte. A la líder de Stop Violències, que no me'n recordo com es diu, també la van processar per Com fer lo un de- discurs a la De ONU. l'avortament, pot ser? Sí, perquè em sembla que la ONU va fer un discurs que es cagava amb que no hi hagués el dret a l'avortament aquí a Andorra i també el bisbe, i la van denunciar i la van absoldre després, la vaig dir, em sembla, però va estar molt de temps No sé què fort. Moviendo amb papeles. judici, sí, exacte, amb burocràcia. Bueno, ja sabem com funcionen les coses de burocràcia aquí a Andorra, i més quan afecten a les coses de racisme, com hem vist ara. És com una pròrroga del Madrid, hasta que gana el Madrid, no? Pues Podem provar de progressar fer això. un podcast amb un burca d'aquests o hijab o kebab. Home, es podria contactar amb algú que hagi tingut problemes arrel de portar el hijab o no, i que ens doni la seva opinió i que la gent ho pugui escoltar de primera mà i no arrel de la premsa, que sempre es distorsiona una mica la realitat, sigui cap a bé o cap a dolent, però molaria portar aquí si fos aquesta noia en concret estaria guai, Ostres, podríem però buscar-la. o algú que hagi tingut una experiència semblant i que ens doni el seu punt de vista, sobretot. Perquè és curiós, o sigui, el tema de que tenim un cap d'estat que és religiós, Sí. però a la vegada es prohibeix portar un símbol religiós. Però en el fet de, per exemple, legalitzar, per exemple, el joc, ja sabem tot el que va costar. Al final es va legalitzar aquest any, l'any passat, fa molt poc. O sigui, el cap d'estat ha prohibit unes mesures com l'avortament, va prohibir el joc, ara es prohibeix això, no dic que sigui pel bisbe, però o sigui, es prohibeix això per una banda, Respon una miqueta a això, o sigui... per una altra banda, no sé, és que no ho entenc, no. Aviam, jo és que tampoc tinc una opinió definida en quant a la... A mi no em sembla malament que sigui laica l'educació en si, no? I que s'intenti... Però el problema principal és que s'ha d'intentar que sigui laica en tots els sentits, no? Entenc, l'educació. Vull dir, Sí. que no hi hagi favoritismes en quant a religió. Aquesta religió sí que em convé, aquesta religió és prohibitiva o és Claro. perillosa per als nostres alumnes. Això és el que no pot ser, i deixar-ho a un criteri tan subjectiu com l'ostentació. Ja, Clar, totalment. és això que es considera ostentós i que no es considera ostentós. Al final és el que deies tu, Marc. Jo crec que han utilitzat la paraula ostentós per substituir-la Per no per dir-li. islam. Tal qual. Gràcies a aquest diccionari tan maco de sinònims. És que... I Antoni, Aquí està, apareix. Apareix. Bueno, no sé,
veurem a veure què és el que acaba passant i veurem com es desenvolupa el tema. Estarem atents. Però bueno, Busquem a la noia. sí, Liem-la. fem una entrevista. Si algú té No, que és informació. menor, És veritat, és veritat, és ens menor. liem. Bueno, sempre A la mare. Bueno, és igual. No, de moment no, però si hi ha algú que hagi tingut algun problema, tema religiós o amb llibertat d'expressió, que se li hagi vetat algun tema, que ens ho faci saber Sisplau, i... posarem en contacte. Sí. I ho veurem què passa. Veurem què Ja passa. veurem. Ja veurem. Bueno, va, continuem amb la segona notícia. La pinchamos. Let's go. Un parc de gairebé 3.000 metres quadrats enllaçarà el passeig del Riu i l'avinguda Santa Coloma. Gràcies, Fòrum.d, per aquesta notícia. Gràcies. Sempre allà. Ets el millor Sempre mitjà presents. digital i de notícies que hi ha a Andorra, I als en Pirineus. general. Els Pirineus. Els General, Pirineus en general. també. I a Catalunya i a Andorra. Vinga, va. Sí. No, però sempre Fòrum. Gràcies, Fòrum. Vale, i llavors, com ja sabeu, si una cosa li agrada a la cònsol d'Andorra, Conxita Marsol, és embellir la capital. Joder. I aquesta vegada ens porta a un parc. Bueno, per lo menys no és cap torre. Mira. És bien. Dona'ns Telefèric. Santa Coloma tindrà a partir d'aquest estiu un nou parc de prop de 3.000 metres quadrats. Es dirà Santa Coloma Park. Molt original. La veritat és que sí. Perquè s'hi podrà accedir tant des de l'Avinguda Santa Coloma com des del passeig del riu. Vale, pregunta, què us sembla aquest parc, nois? Us agrada? Ho heu vist? En sou conscients? Ho heu vist? Jo he llegit una mica la notícia que era com per fer parkour, entenc. És que aquest parc tindrà una zona de parkour totalment. Per fer parkour Sí, i sí, llavors sí. Pues ja anirem. entenem, segons la notícia, que unirà des de l'Avinguda Santa Coloma, que entenem que és on està la ESO de Santa Coloma, fins al passeig del riu. Hòstia, serà tosco, O sigui, que recordem que aquell és el prat, crec, més gran d'Andorra. Serà un parc de parkour. Però, hòstia, la gràcia del parkour és fer-lo a un lloc que no sigui un parc, fer-ho amb obstacles que ja estiguin donats pel carrer, no? Claro. Però, bueno, ja veurem com acaba això, perquè ja sabem com són els misfits joves d'Andorra. I a veure com acaba. No sé, S'hauria- esperem treure algun parkourero de renom. Bueno, ja en tenim un. Leo. penso, Sí. Leo Leo Urban, Leo que va Urban. pujar a la Leo Torre Akbar. Urban, Ja va a Torre Eiffel, també no pot enganya ser? amb el nom, va pujar, no sé si un tros No de la sé Torre Eiffel sencera, o algo, clar. però sí que va fer la Torre Akbar, la va fer fins a dalt sense seguro, i va saltar, això la gent que ho sàpigui, tio, ole su polla, però va saltar la part de dalt de l'edifici dels Serradells, que és una locura, hi ha com un salt d'un altre i una caiguda de 15 o 20 metres. I el tio va Està saltar. bastant sonat, aquest tio. Està bastant sonat, però bueno, almenys, mira, és el representant que por. tenim de parkour. Claro, tío. Hi ha mucha honra. Anirem a fer parkour? Jo ja saps que sí. Jo tot lo que Jo lo faci- millor em trenco un peroné per allà. No, una altra vegada no, sisplau. Esperem que no, sisplau. Jo tot el que faci Conxita Marsol ho aniré a provar, d'una. Ho aproves? Ho aprovo i ho provo. Sí. Conxita Marsol, la meva presidenta, la calatrava andorrana. No es representa. No nos representa. La Cayetana. La Cayetana també. No. Mira, ara que has dit això, creieu que Conxita Marsol serà la següent candidata per ser la presidenta de govern? La cap de govern. Se'n parla una Ho mica, va dir ella, no? Em sembla. No sé si ho va dir ella, però sí que se'n Estic parla. super out, però em sorprèn, perquè aquesta tia està en su salsa allà Sí, no? al comú. Se la La veu feliç, política, se la veu no? còmoda. Sí, bueno, al comú està Sí. com en su casa, saps? Sí, però no creus que aspira més? No ho sé. Pregunta-li a ara ella, se li Marc, tio. ara se li Jo crec que acaba, en sí, teoria, no? És Ara que se jo, li acaba. jo crec que sí, jo crec que ser cònsol d'una parròquia és un... Bueno, és un previ pas. És un pont o un salt, no sé com es diu. És com el Guardiola quan va entrenar a Roma i després al Barça. La penya deia que se li quedava gran el Barça, però potser, qui sap, saps? A la Conxita Marsol se li dona igual de bé la presidència del govern sense d'Andorra i no més consular, saps? Hòstia, Va, però si va arriba- pel doblet. Va pel doblet. Jo tu crec, creus? jo crec que va pel doblet. Hòstia, però si arriba al cap de govern, llavors sí que fan el telefèric, us ho dic ara. Hombre, I jo crec que no el farà fins que... Vull dir, no es morirà, que no li desitjo la mort, però no es morirà fins que no hi hagi un telefèric. és el seu plan malvado. Sí, sí, sí. La seva piràmide. És la pedra gran angular a la seva vida. Un saludo, Conxita Marsol. Sí. Però... Bueno. S'ha de dir que ha deixat maca la capital, perquè l'avinguda Meritxell
que ara la coneixem tots i fa molt temps ja que la tenim, però ha vingut a Meritxell, Està xula. la va remodelar ella i va quedar maca. Està Bueno, xula. Queda Va maca, ser tu. ella, te l'imagines allà amb el peto groc, ser allà ella. fent els totxos, ella girant la senyal de tràfic d'obligatori passar Aixecant-ho tot. Jo crec que és la console més postureo que Sí, ha home. tingut Andorra. bueno, Però bueno. Quants seguidors té a Instagram? també la fa Conxita falta. Marsol? Hòstia, no ho he mirat mai, Serà I ara, influencer. i ara Sí, Andorra la Vella ha tret una revista també, Sí? Jo l'he rebut a la bústia de casa. Propaganda, Però revista, rollo, pues, explicant els Rollo pronto. projectes. hòstia. Ah, sí. Sí. Hòstia puta. Bueno, yo como una interessant. circular allá, Sí. para que lo vea la gente. Para que lo vea la gente, sí, Sí, sí. no, em sembla una bona idea. La Bueno, veritat. pues mira. Anotado. Sí, molt bé. Vale, pues Conxita, molt bé, tu. La salutació. Salud. A una altra. Saludo. Vale, i ara anem amb les notícies internacionals. I què tenim per aquí? Doncs, com no, Rússia i Ucrània, el conflicte bèl·lic del moment. Otra vez. Llavors, punxem la primera notícia. Putin reconeix les repúbliques del Donbass i envia l'exèrcit per mantenir la pau. On vas, Putin? On vas? A d'on vas? Exèrcit i pau. M'agrada molt el Xirria, tema. Enviar l'exèrcit per mantenir la pau. La guerra és la paz. Mare meva. El president rus ordena el desplegament de militars russos a les autoproclamades República de Donetsk i Lugansk per garantir la pau. Vale, molt bé, Putin, molt bé, ho estàs fent molt bé. Vale, anem amb la segona notícia, vale? Això és un recull de 3 notícies, llavors aquesta és la segona. Condemna unànime d'Occident el reconeixement de Putin de Donetsk i Lugansk. Biden signa una ordre executiva per prohibir inversions, comerç i altres transaccions amb les dues autoproclamades República de Donbass. I anem amb la tercera notícia. Crisi a Ucraïna. Ui, que malament ho he dit. Crisi a A Ucrània. Ucraïna! Ucraïna! Ucrània. Això anirà al programa. Vale, m'estic suant. Que fa molta calor, Podem obrir, no? Sí, sí, podem obrir, Però com ho voleu Open. obrir, tio? L'has tancat? Amb les mans. Sí, para de tancar, no sé. Ara Sí, tancar. Oh, que bé. Estem sols. Oh, Sí, Encara no, és possible encara que sí, no, no? encara no. Ah, sí, no? Ah, no, sí, estem sols. que bé. Oh, sí, sí, obra. I anem amb la tercera notícia. Biden i la UE intenten collar Putin amb sancions al sistema financer rus. Alemanya atura el gasoducte amb Rússia per castigar-la, mentre la Unió Europea i els Estats Units avisen que hi pot haver més sancions. Vamos, que li entren les joguines al Putin. Sí. Vale, i després d'aquest recull, doncs passem la paraula al corresponsal que tinc a la meva extrema esquerra, Gerard Cuen, que ens farà un petit resum més tècnic. Molta sort, eh? Moltes gràcies, perquè no és que ho hagi mirat a fons. Esvidanyes, Però bueno, jo a tot això el que voldria dir, o sigui, sí que és veritat que m'he posat molt amb els Estats Units i amb els mitjans de comunicació d'Occident, però obvi Putin no és una bona persona, Rússia no és un bon règim, obvi no. I clar, el que està emprenyat Occident és que ja ho anava dient que estaven mobilitzant tropes, que després Putin deia que les retirava i no les retirava. Al final les va retirar, però clar, per mobilitzar-les a les repúbliques aquestes autoproclamades. I clar, recordem que un país és un país quan el reconeix tota la comunitat internacional. Llavors, el que ha fet aquí Putin és, per su cara bonita i la de la Duma, el Parlament rus... Com es diu el Parlament rus? La Duma, Hòstia, no ho sabia, tio. Sí, sí. La Duma. que també la controla la majoria absoluta, obvi, el senyor Putin, des de fa 20 anys. Sí? Moltes és que eleccions. és S'han que fet la moltes Duma és eleccions. Putin, no? Sí, Claro. s'han fet moltes També m'ha eleccions i sí, han sigut disputadíssimes totes. Un 90% allà. Sí, sí, casualment... El 10% està mort. Sí, casualment els opositors o contraris pues, sempre acaben amb mal de panxa i a l'hospital o morts o desapareguts. Però bueno, chill. La qüestió és que va mobilitzar les tropes aquestes repúbliques autoproclamades, bueno, suposo que per després annexionar-se-les. I clar, Occident vol entrar no vol entrar en conflicte armat, però clar, ja està mobilitzant tropes a tots els països del voltant, Lituània, Polònia, etc. I de moment pues, comencen amb el paquet aquest de sancions econòmiques, que és bàsicament vetar a Rússia de totes les operacions financeres internacionals, per dir d'alguna manera. A més de pues, xapar gasoducte i totes aquestes merdes. Jo espero que en algun moment reaccioni,
totes aquestes mesures ja les van aplicar el 2014, quan es va annexionar Crimea, i realment se'n van sortir Rússia, és a dir, van patir una miqueta, van fotre una davallada, però se'n van sortir. A mi em fa cosita que se'n tornin a sortir i que llavors entrem en paraules mayores, perquè recordem que s'ha evolucionat molt des del llançament de les bombes nuclears al 1945. Llavors, a dia d'avui hi ha una possibilitat molt heavy de que se'n vagi tota la merda amb un puto pliqui, així que, sisplau, deixeu-nos viure uns anyets més. Porfa. Ja, almenys que ens deixin viure l'estiu. Ara estic... Sí. Que s'esperin al setembre o a l'octubre. Un any ja de festes majors i ja està. Jo ja puc morir. Sisplau. Una dècada, vinga, va, que després ja no anirem, saps? Que tinguin pietat per la gent de fucking lloc, sisplau. Sí, doncs ja està. Bàsicament, resumidament, això sense... Potser m'he perdut alguna cosa i potser quan acabi sortint això el diumenge, potser ja ha passat alguna cosa més. Ja sé, recordem que és diumenge a les 22:34. És veritat, ja és. Sí, ja és diumenge. No, 27. Ui, no sé llegir. Hòstia, heu escoltat això? Heu escoltat això? Notificació de 324. Primera bomba. Bueno, en fi, ja, Vale, prou. vinga, va. Estic fent un monòleg molt heavy, tio. Bueno, jo tinc Molt ben una explicat, pregunta, tio. va. Jo tinc una... Vinga, Puta. Vale, tinc una pregunta, vale? Fins quan? Fins quan deixarem que ens prenguin el pèl aquests putos polítics? Ningú vol fer una puta guerra, No, només ningú. ho volen ells. Llavors, per què hem de seguir i fer cas al que ens diu aquesta gent? Per què? És que jo voldria afegir que un famós skater, no sé qui és ara, perquè vull dir, em faria un triplazo molt gran i no tinc ni el nom aquí, saps? Però he vist que ha sortit algú dient-li al Biden i al Putin que en realitat els skaters dels Estats Units i els skaters de Rússia es porten de puta madre. Llavors, clar, aquí el que diria és fins quan els putos polítics i empresaris de sectors clau en aquest sentit pararan, o sigui, continuaran amb aquesta puta xorrada, saps? És que és Perquè al final, veritat. si tu preguntes a la joventut o a la societat, a veure, hi haurà els típics cazurros de sempre que hi ha a tot arreu, però és que nosaltres ens perdonaríem el passado, tio. Jo crec que sí, no? O sigui, Clar. és que Som col·legues. Pasado Som col·legues. pisado, pasado O sigui, pisado. claro. Està clar que s'ha de Som passar humans. s'ha de passar per etapes, o sigui, jo entenc que escalades antigues després de Segona Guerra Mundial pues, era un altre rotllo, el sistema polític mundial, però és que ja m'ha après moltíssim de la puta història, no? que van passant les generacions i al final, Sí. o sigui, Home. les generacions noves tampoc han viscut això i no has de tindre rencor a algo que no has viscut. L'ideal seria anar cap a un model allà com tope. No sóc pro-globalització, però Bueno, intentar donar canvia, menys pes als nacionalismes, si m'apures, o no sé com explicar-ho ja. Bueno, internet està ajudant una mica a suprimir aquestes fronteres que hi havia abans i, bueno, és el que deies, que això dels skaters americans i els russos es porten de puta madre. Saps? No entenc per què no pot ser així en tots els àmbits, saps? Sí, Saps? Segur que sí, Hauria segur que sí. Hauria de ser. de ser així. Sí, sí. doncs ja està, Segur tio. que és més de lo que ens pensem. Referèndum! Sí, l'únic que no és... Jo crec que no Mitjans de s'acaba de comunicació manifestar. tampoc els interessa. No els interessa, és això. El problema és el de sempre, és el puto estat, tio. Abolir l'estat. Anarquisme. S'ha d'abolir Anarquisme. l'estat. Espera, Anarquisme. perquè, vinga, va, ara llanço la pregunta i tu ets el primer. Vale, propostes per acabar amb aquesta gent. Anarquisme! Matar-lo. Ai, anarquisme. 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 Anarquisme? Anarquisme, tio. Vale. Abolir el Vale. puto estat. L'estat és el problema de tot, tio. I el capital, també. Però... I les però fronteres? l'estat. També, també. També tot. Tota la merda, També. tota la merda. Pangea otra vez. Tota la merda i Catalunya independent. Mama Àfrica. O sigui, Catalunya, llavors, es fica capital. a dalt de tot i tota la merda. Perdó. Primer, Catalunya independent i després abolim totes les fronteres, incloses Vale. les de Catalunya. No? M'agrada. Vale. M'agrada. Llavors, Tothom content. Exacte. Tothom content. llavors serem Total. ciutadans del món. Clar. Bueno, ja ho som, de fet. Assumirem-ho. és Assumim-ho. Vale, però més propostes, va, propostes per acabar amb aquests fills de la gran puta. El juego del calamar, versión política. Sí. Molt Hòstia, ojo, una altra. El juego de la sepia. Una nit a l'Hotel Vela entre el Putin i el Biden, tio. A una suite allà amb Que vistes, romàntic. amb vistes, Hòstia. clar, tio, que es perdonin allà i... I de stripper el Macron. Els hi porten un stripper és el Macron. Els hi porten un altre stripper el Que es d'Alemanya. reuneixin al G7, saps? Al G7. Allà i es muntin una orgia A gay. les bombolles aquestes Segur que, a la segur, neu que, allà. segur que tenen moltes Sabeu ganes. com de Hòstia, és fet. veritat, sí, Com sí. es diu això? Com lo de Nomading. A l'or Nomading. nomading. Oh, Nomading Camp. Jo vaig anar a Nomading Nomading Camp, molt fa bé, unes eh? setmanes i brutal. Espectacular. Gran iniciativa de Nomading Camp, molt bé. Sí. Allà els portaré. Al càmping Valira. La veritat, molt gran experiència. Ja ves. Home, els podríem Jo, tancar allà, eh? de veritat que em vaig sorprendre, no pensava que estaria tan guai. I un esmorzar
Molt bo. Continental. Ojo. Una mica salat, una mica dolç, suc, llet, no sé, o sigui, tot el que es pot demanar a un bon esmorzar, allà. Està allà. Necessitaran un bon esmorzar al Biden No sé, i la al Putin veritat, per molt posar-se recomanable. És veritat. Tio. Sí, i sobretot, una banyera espectacular. Que sóc un fan de les banyeres i aquella està molt guai. I sexe, n'hi ha de dir que sexe també, perquè si no, no té cap mena de sentit Exacte, allò. o sigui, Una banyera ja sense sexe, Que perquè que follin ja el Biden i el Putin. Hi ha molta Clar, tensió tio, que sexual, follen, ja. tio, De que follar, follen. llavors Vagin al s'entendran nomàdic. més. Una desescalada de tensió M'agrada. de tota la vida se'n diu sexe. Sí, Ja està, a pelo. sí, pues a follar. Mira, a follar que el mundo se va a acabar, si no. A Literal. follar tothom. Molt bé, doncs res, passarem les nostres propostes al Kremlin i a la CIA. Bueno, va, doncs deixem això enrere Molt bé. i ara anem amb un tema que m'agradaria parlar-vos, i és que el Punt Jove d'Escaldes organitza un concurs musical per la gent del país. Aquest concurs es titula Escaldes Sound. Aquesta és la segona edició i es retransmetrà per YouTube. Per participar heu d'enviar les gravacions al Punt Jove d'Escaldes. Les edats per participar són de 12 a 35 anys. Uau. Els vencedors d'aquest certamen aniran a Cervera a tocar a una festa popular, com l'Aquelarre de Cervera o la Festa Major, encara no se sap ben bé. Pinta... I d'altra banda, els guanyadors de Cervera, perquè també organitzen el mateix concurs però a Cervera, vindran aquí a tocar a la Festa Major d'Escaldes. Vámonos. Vale, el límit per enviar els vídeos és el 6 de maig, l'11 de maig es publicaran els videoclips a YouTube i el 13 de juny es publicarà el guanyador. Els vídeos es publicaran tots de cop i les votacions seran per YouTube i seran anònimes. Imaginación, chavales. Llavors, La promoció. ens apuntem o La què? promoció. Ens Ja. Hòstia, què n'hi ha que fer? Per això. S'ha de fer un videoclip musical, i ja està, i podem fer el nostre rap sense tall. I Ojo, l'enviem. ojo, Us matem sembla? 2 pájaros d'un tiro, eh? Pot ser molt Molt guai guai. i molt S'ha de dur, també. El que passa és que Lo imagineu-vos surti. que guanyem i ens n'anem allà a A Cervera. veure, Massa feina, sí, era, vale, lo important és participar, però si ens apuntem és per guanyar, tio. Claro, tio. Sí, jo no sé si anar a Cervera. Jo només vaig a Cervera si hi ha el Marc Márquez. Si no, no. Segur que està, tio, és festa major del poble, tio, com no, tio. És veritat. Potser participa el Marc Márquez, també. Ser... No Són molt m'extranyaria. competitius, No Són molt m'extranyaria. competitius aquests dos, El Ho duo. volem guanyar tot. Esto pa. Cervera és suyo. Volem guanyar tot. Bueno, penya, apunteu-se. Alguna proposta Sí. per participar? Podem fer una batucada, fem els quatre. I Una ha batucada. d'haver-hi un vocalista, Jo no sóc. No, sí. Podríem fer un remake Jo rapejo. d'Anonymous. Jo rapejo. Maxi Noda. Ojo. Un remake, Podríem fer un remake, en plan Anonymous 15 años más tarde. Ojo, Sí. Remasterizado, sí. Un remaster de Salvem el món. Ojo, es podria rapejar... Bueno. Estem parlant de rapejar com si fos de rap normal, però es podria fer una cançó El que sigui. sobre la germandat que hi ha entre Cervera i Escaldes? Amb de fons la cançó de base de Anonymous. Hòstia, ojo, estaria De xulo. nu metal. Jo no Nu entenc metal res. sobre la germandat entre Cervera i Estem donant Escaldes. massa informació als participants. És algo que veritat, ens queda a és veritat. nosaltres, si no, ens ignorarà això. Si no, igualment que ens enviïn propostes de com volen veure-nos fer el pallasso, saps? És una altra Sí, opció. maneres diferents. exacte. Després els hi fem cas. No? Prostituent. També. I entrem a la secció d'esports, que us he de dir que tampoc he trobat moltes coses, però sí que m'agradaria felicitar al Comitè Olímpic que ha participat a aquestes darreres setmanes, i és que han fet uns grans resultats, jo crec que els millors de la història, la veritat. O sigui Sí, que per felicitats general, a tots. Joan Verdú, Cande Moreno, Irineu Esteve, Carola Vila i Maeva Estevez. Felicitats. Moltes felicitats molt grandes, de veritat. O sigui, us heu tret Putos jefes, cony. la polla i us heu tret també la vulva. Així m'agrada. Molt bé. Representi. Molt bé. Sou molt grans. Bona feina. Què més es pot dir? Vale, després, també podríem comentar que l'Andorra ha recuperat 5 dels efectius i aquest cap de setmana té pinta que ja jugarem A tope. a tope, sí, a tope. Tope power. Visca FC Andorra. Tu, els anem a veure o Visca. què? Podríem anar-nos a A veure. veure. Podríem anar-nos a veure. Sí? Muntem. Sí? Anem. Quan juguen? Ojo, Però hem de veure si juguen aquí, Però... Bueno, si juguen aquí, anem. Sí, bueno. Jo crec que tenen horari dissabte, normalment, si juguen aquí. Ah, no! Just el dissabte, tio. No em Bueno, vas a veure, Dissabte tarda, Senyor Bueno. Piqué, canvi els Hauríem partits de de veure, setmana. bueno.
Vale, i ja està, i acabem només la última cosa, i és que tenim vencedors del concurs de regalitos que es va fer la setmana passada. Hòstia, és veritat. Tenim vencedors. I la primera vencedora i guanyadora i triomfadora del DVD de Mar de Coral és... Cris Mezo! Vámonos! Va per tu, Mar de Coral. Felicitats. Gran premi. Felicitats, Cris. Cris, què? Felicitats. Cris Mezo. Gris Mezo. Cris Mezo, et farem arribar d'alguna manera el premi, no? Sí, T'emportes un discazo, la veritat. T'arribarà, Sí, no et preocupis. sí. Mira, el reservem ja. Documentalazo. El reservem ja, no vagi a ser que mos oblidem. està reservadíssim. Vale. I Guárdenselo. segon guanyador del concurs internacional de regalitos de regalitos de Fac i Lloc. I a on va? A la Bassana! A Casa Teixidor! Guillem Areny va cap a tu! Mares de hielo! Mares de Mares hielo, de hielo. per al Se'n va Techi. cap a dalt, Techi. A nodrir els teus coneixements sobre els mars congelats. Te'l farem arribar com sigui a la Massana. Descongelant-se, per això, Descongelant-se. Molt important, Sí. També el reservem. Sí, el reservem. I anem amb el tercer vencedor del concurs més gran i més important que s'ha fet amb aquesta puta sala, amb aquest puto punt jove, me cago en la puta. I és... Això és increïble. És Robert Bleda! La bolita ¿Dónde d'esquaix. está la bolita? ¿Dónde está la bolita? I crec que el Robi demanava... Petició especial, no? Sí. Petició especial de Robert, que era que se l'entreguessis boca a boca. Sí. Boca a boca. La teva boca, directe. Això vols? Això tindrà. No hay COVID. Això tindrà, Robert. Ho has volgut, Només tio. diré Passarà, que és el que volia. Tu ho has És el volgut. que- és És que el el que surts perdent ets tu, realment. No, si ell surt guanyant, el Robi vol. Ah, vale. Robi vol. Vale, Però l'he pres jo jutjat, també, doncs. jo també. Ah, pues sortir guanyant win-win, tio. Sí. Joder. Està pròximament contingut de dos rombos a Fac i Lloc, Pròximament. Gràcies, Robi. Guárdenselo. Gràcies a Te l'has tots els arribat a ficar a la participants. boca. Sí, me l'he tornat a ficar una mica. Però a veure, me la vaig posar també l'altra vegada, o sigui És que veritat, és veritat. no cuenta. Immunitzat, no? Ja vas Claro. pillar immunitzat. Claro. Bueno, agraïm a tots els participants Ah, que, sí. que van comentar a l'últim vídeo del S'ha de ser més programa. ràpid, S'ha de ser més ràpid. Gràcies a tots, s'ha de ser ràpid, perquè, bueno, aquí Van volar. encara hi ha cosetes, però, bueno, jo no digo nada, que luego todo se sabe. S'han ver. importat els millors, això està clar. Sí. S'han importat lo millor, però, bueno, recordeu, nens, si no us voleu quedar enrere i emportar-vos premis tan bons com aquests, comentad-lo. Háganoslo saber. Completament, però... Ah, i Marcel Cuen demanava la Bíblia signada per el senyor bisbe, però... Bueno. És veritat. Jo ho havia comentat, però crec que abans el Gerard Cuen, o sigui, el grande Senyor. de hermano, senyor perquè els Papuchi. dos són grandes. Sí. El grande havia comentat que aquesta Bíblia no ens la signaria segurament el És bisbe. completament bastant impossible que el bisbe vulgui mirar-te a la cara, saps, del pal, quan li Exacte. dones això, diu, merda. Però la podem signar nosaltres. Podem imitar la bisba? Intentem falsificar la bisba del signe? Imitem la bisma del Sí. signe. Podríem dir que és la Bíblia profanada Hòstia. per Fac i Lloc. Dono fe. Huele a Satanás. Huele a Satanás. Bueno, va, deixem ja... Buscaré la firma del bisbe i intentaré falsificar-la ja. Vale. A veure si guanya valor, tio. Intentaràs que el teu germà no vegi el programa, perquè si ho veu i ho sap ja... La firma del bisbe, recordem que és com la firma d'un nen petit, perquè, bueno, Pràcticament com nen petit, perquè no entra en és raó. amb qui conviu. O si veiem el bisbe també podríem agafar i passar-li per la sotana, saps? Ja m'he pillat tardíssim, però... Lo de la firma del bisbe de nen petit, que com que és amb la persona amb la que passa més temps, doncs seria... Jo no tinc res a dir sobre aquest tema. Moltes brometes estan sortint del bisbe, però bueno, Quan arribarà Jo. aquesta querella? Quan arribarà? Jo l'estic esperant amb no tenim candeletes. pressa. Segona No. a que tinguem pasta, sisplau. Clar, estan esperant a que guanyem Estem jodidos, pasta per eh? sangrar-nos, perquè ara diran, no els arruïnarem amb res, saps? Exacte. Deixaran de fer el capullo i ja està. No, però el que deia el Carles de restregar la Bíblia per la sotana del bisbe, qual billete lo té?
És bona, que agafi la fragància. Estaria guapo. Fragance of Anava Bisbe. a fer una altra brometa. Sí, Sisplau, deixem... ja està. Sisplau, si Deixem els nens en voleu, pau. si voleu més bromes sobre el bisbe, deixeu-ho als comentaris. Entreu a Instagram i ja està. I les fem per allà, un ratet. Molt bé. Vale, va, i Avanti. deixem també enrere la tertúlia i ens n'anem a les seccions. Som I qui comença? El senyor Alesito. Lo mismo. Thank you, bros. I què ens portes avui, guapetón? Bueno, avui porto propostes de coses a fer des de Fucky Lloc. Se nos fue el momento, para ti fui solo un complemento. Necesito estar un poco atenta, este glow me deja contento. Están hablando demasiado por la red. Eran fans pero les gusta su mujer. Vale, companys. Vamos a ello. Us explico una miqueta. El que portaré, per si no ha quedat molt clar, és una llista de things to do, de coses que tenim a fer a nivell de podcast per a nostra gent. Però bueno, aquesta secció m'ha vingut donada arrel de la notícia de la setmana, que és internacional, i és que per fi ha sortit l'anunci de la velada de l'any del puto pesau de l'Ibai, que està a tot arreu. Segurament la gran majoria de gent que ens estigui veient sabem de què estem parlant. Per la gent que no ho sàpiga, us explico una miqueta. El puto Ibai ha organitzat per segon any seguit la velada de l'any, juntant a grans figures de l'streaming espanyol, bueno, hispanoparlant, i juntar-los a un ring a fotre-se d'hòsties, tio. Això és l'entreteniment al 2022. Veure streamers fotent-se d'hòsties. És bien. Llavors, jo vaig veure que havia sortit aquesta notícia i dic, hòstia, molaria fer coses semblants. Però a nivell com andorrà, saps? Fer-ho... Sent Andorra com és, que és hermètic a nivell social, doncs com que ens coneixem tots. Més casolà. Exacte, més casolà. I és el que dic, al conèixer-nos tots, doncs... Molaria fer coses així. El cas és que, arrel de la magnitud d'aquest esdeveniment, havia pensat que nosaltres, des de Foc i jo, podríem començar, com he dit abans, a fer alguna cosa semblant, però en l'àmbit andorrà, casolà, 100%, ¿vale? Per exemple, podríem fer una vetllada de boxeo, per exemple, entre els nostres seguidors. Això estaria guapo, perquè, de fet, nosaltres sabem que la gran majoria dels nostres seguidors també es coneixen entre ells. Hi ha molta gent coneguda i Tots són família nostra. Clar, no, exacte, són família nostra. D'una manera o una altra, però família. Sí. Que tendre, man. Però potser hi ha assumptes pendents entre gent, saps? I estaven esperant a una oportunitat de que es puguin pegar a nivell legal, M'agrada. saps? Jo des d'aquí proposo un tenteig d'organització a la vetllada de l'any d'Andorra. Tots els nostres seguidors que es vulguin liar a hòsties, que ens ho fiquin als comentaris, sisplau. Jo sé que n'hi ha més d'un que té ganes de fotre-se a hòsties. I pot ser guai, nois i noies, o sigui, el que vulgueu, animals... Bueno, no, animals no, que és il·legal. Està molt boig. Recordeu, Està molt qui es vulgui liar a hòsties pròximament, Amb el que ens ho faci saber i... I que no vagi a la borda. Clar, i que no A la vagi a la borda a borda. liar-se hòsties no. No, a la borda pairal, ara Fora, hem fora. de començar a madurar, hem de fer un pas endavant, hem de pujar una escala i deixar de ser gilipolles aquí a Andorra, perquè en un país tan petit que hi hagi tantes baralles a les nits de discoteca, que hi hagi tantes bulles, ho trobo surrealista. Hauríem de ser un gran equip i ser família entre tots, i ja que ens peguem, doncs fer-ho de manera legal, dins d'un ring, amb guants, amb promo i con internet. 100%. I ja està. Que d'altra banda, aquest és com el main event arrel de lo que ha passat amb l'Ibai, però bueno, jo havia pensat en altres esdeveniments que podríem nosaltres retransmetre o crear, i aquí us enumeraré alguns, ¿vale? Aviam què us semblen i aviam què li semblen als seguidors, i si tenen alguna proposta a ells, doncs que ens ajudin. Vale, jo us proposo el primer, que a mi aquest em fa bastant il·lusió, i ja el van comentar, que és repartir els punts d'Eurovisió. Ah, me gusta. Repartir els punts d'Eurovisió seria molt guapo. Digues? I què et semblaria fer com una Eurovisió interparroquial? Hòstia. Allà, de parròquies, allà, o sigui, cada Ojo, parròquia el seu representant, Ojo, nosaltres Ja. el presentem. També, Vinga, ho patentar-lo. Ho juntem. Hem de prendre un primer contacte amb el format d'Eurovisió, jo crec repartint els punts. Un cop haguem fet això, jo crec que ho podem fer i de manera guai, podríem organitzar el propi Andorravision. Andorravision per parròquies, by Fuck i Lloc. Pròximament, qui es vulgui apuntar també, que ens ho deixi a comentaris. La caixa de comentaris és més vostra que nostra, o cada cop sigui és més que gran. allà us podeu conèixer, podeu proposar coses, és el vostre Tinder personal. Tinder Andorra. Feu el que vulgueu. Arrel també d'això d'Eurovisió, a mi m'agradaria molt repartir els punts. S'hauria de fer des d'un lloc mític, no? Andorra, o algun lloc on hi hagi vistes.
jo què sé, imagineu-vos una caseta als Vilars i que es vegi tot Andorra de fons i nosaltres presentant els punts. Dani Lorenzo, sisplau, convidats a casa. Dani, un salut, això ho podem fer... Saludito. Això ho podem fer amb tu i amb unes vistes ben parides. Eurovision, la meva proposta, juntament amb la del Carles, comença a agafar pes. Jo voto sí. D'altra banda, continuem la nostra saga de los copiotas d'Ibai i m'agradaria també fer les campanades d'Andorra. Brutal. Unes campanades d'Andorra, tio, quan s'han fet algun cop? Unes campanades No sé, ben fetes a Andorra, que la gent fiqui expressament a Andorra Televisió. Andorra Televisió és jodido. Bueno, un Amb canal de l'Oliver. YouTube. Fer unes campanades amb l'Oliver des d'Andorra Televisió. No he dit Andorra Televisió. Fer unes campanades de Faki Lloc amb Oliver Jaén des d'Andorra Televisió. Això també jo crec que és un projecte brutal per nosaltres. Sí. I jo crec que se'ns donaria bé, tio. Se'ns donaria bé. Sí. Seria entretingut, sí, tio. ho podríem fer també com, no simplement les campanades, però com un sopar de Nadal. Que estiguem nosaltres 4 sopant amb els nostres seguidors. Claro. Que ells sopin amb nosaltres, que prenguin el raïm amb nosaltres. I si cal sortir de festa tots junts també. També. Ens trobem. També. Fem trobem allà. campanades i postparty de Faki Lloc 2023 in the making. Sembla correcte. Ojo. Voleu que us digui un altre? on it. Voleu que us digui un Jo altre? tinc alguna Sí? idea que és possible que ja la tinguis a Vale. punt de dir. Mira, jo us comento alguna. Que aquesta la podem fer, jo crec que és el més aviat que la podem fer, que és un show en directe, M'agrada. en Què? públic. En públic estaria Cadiretes i molt tal, bo. eh? En públic, que hi hagi X persones veient com fem el show en directe, com veuen com ho fem tot des del principi, que al final ho podríem col·laborar fins i tot amb el Comú d'Escaldes, que ens deixin un espai a l'aire lliure, que la gent pugui venir, que sigui gratis, Joder, que Toni, reparteixin condons, que reparteixi droga, el que vulgueu. Sí. Seria bastant Home, o brutal. només que ens deixin la sala que està al costat, que és més gran, Aquí del ja plan entra un dia penya. ja Clar, random, del plan, aquí. tu avui feu alguna cosa, com avui que no fan res, Exacte. Rollo vida moderna, que vingui la penya a fer-se risses i així doncs, tenim un feedback sí, instantani. ja està. És una proposta més senzilla, però jo crec que és la més fàcil de fer, Ojo, en eh? aquest Home, cas. sí. Sí. Home, podríem fer com el xiringuito i al final del programa els hi La preguntem ronda. de on venen allà. Déu venen, qui t'ha convidat? Ja. Com has vingut? De quina casa ets? I tu de qui ets? O fer programes segmentats per parròquies. Avui tenim amb nosaltres a gent de la parròquia de Canillo, com el Gran Prix, que anava gent de pobles. D'altra banda, el Gerard ens va introduir fa unes setmanes amb una secció seva el que seria una culminació del nostre projecte excel·lent, que seria, efectivament, crear un estat independent. En forma De Faki república. Lloc. Faki Lloc, estat independent. Faki Lloc. Clar, està pendent el test allà. Clar, el per fer. test, recordem el test polític Ah, de les sí. banderes del Gerard, no ens va agradar cap bandera. .fr. Llavors, Sí, una, no? clar, Hi havia una que estava guapa, la que no representava res. La que Clar. vaig fer random era la més xula. exacte, I però tampoc no ens estava representava. Hauríem d'intentar com englobar aquest test amb la gent que ens segueix i agafar un patró comú i a partir d'aquí crear una bandera, un eslògan i tot, i ser el nostre puto estat. O sigui, Tu, Faki Lloc, tio. ojo perquè ja sé com fer-ho, eh, del pal. Sí? Ojo que el test a lo millor no l'hem de fer nosaltres. L'hem d'enviar. Tu, el pengem per fascicles a les stories i que el vagin fent. No cal que en un dia el pengem tot perquè són 117 preguntes, si no Dios, m'equivoco. és boníssim. No, però anar-los Però tirant. una setmana pues, en pengem 20, una altra setmana Exacte. d'esto, i quan s'acabi tot, amb les votacions de tots... Exacte. Dios! Creació, M'encanta, tio! creació d'un estat independent incoming. És bona. I tu, vosaltres creieu que seria, o sigui, podríem fer un partit polític llavors i que aquestes fossin les bases cap al nostre estat, però ja Exacte. agafem Andorra, no? No, Sí, no, sí. només- No. O sigui, hem d'invair. Hem d'envair. Com d'estat, com Primer hem d'estat. de crear un estat que el territori d'aquest estat és aquesta puta sala. Claro. Ha de començar aquí, hem d'anar invaint. El primer és el Miquel, que el tenim al costat. No, el Miquel està amb nosaltres. El Miquel està amb nosaltres. Hem El Miquel està amb d'invair la nosaltres. sala més gran. Sí. El Miquel està amb nosaltres. La gorda. La sala gran l'hem d'invair pel públic. Els misfits de baix els hem d'invair perquè formarien un bon exèrcit. És veritat, eh? Molt bon exèrcit. La Ainhoa, la Mireia, el Carlos, grans Aquests són generals de nostres, l'exèrcit. també. General, sí. Porta Comença- estandarte, el Carlos Exacte. porta estandarte. El Carlos porta estandarte i Està... crec que s'estan establint les bases d'un futur brillant per Faki Lloc M'estic posant content. i s'avecina guerra, Cachondo a la xavals. vegada. És que quan dic content vol dir empalmant-me. Exacte. Em posa cachondo el poder. Estaria guai agafar una part de França, una part d'Espanya, una part d'Andorra i les Azores. La part de Portugal. Agafem Brutal, eh? Aix-le-Terme, agafem la Seu d'Urgell,
No, agafem els pallars, tio. Agafeu els pallars. Agafeu els pallars. Agafeu els Tindràs a pallars. casa teva, ja seran teus. Si hem de bé. tenir alguna cosa, vinga, que sigui els pallars. Agafem els pallars, que així podem oferir activitats de rock roll i cosetes d'aquestes. Sí, hem de ser un país que podem tirar endavant, que siguem autosuficients. L'últim que havíem dit era la creació d'un estat, i aquí ja venen unes cosetes una miqueta més random, ¿vale? Per exemple, un puto concurs de talents. Lo que havíem comentat del concurs aquest de Cervera amb el Comú d'Escaldes, doncs fer un nosaltres, però amb talents de qualsevol manera. Que si algú sap moure les orelles, que vingui. Concurso de talentos. I fer nosaltres de jurado, rollo La Voz, saps? M'agrada. Està així d'esquena. Oh! No ho podem fer, perquè si està movent les orelles no ens enterem. Certament. És veritat. Se m'ha caigut, tio. Amb un mirall aquí, saps? I mirant-lo, saps? Si ens agrada, doncs ens girem. En plan, girats, però amb una pantalla, saps? Del pal, en comptes de mirar cap allà, doncs una... Que ho estàs mirant igualment, però lo dramàtic de girar la d'esta ho manté. No, amb un pulsador, que sigui alò. Vale. Pulsador. Concurso de talentos d'Andorra. Tota aquella gent que tingui un talento oculto a ensenyar-nos i que li hagi fet molta vergonya perquè no ha trobat una plataforma on fer-ho, ara la teniu. Gràcies a Fuck i Lloc podeu ser descoberts, us podeu fer famosos. És que és això, aprofiteu ara, que pujarem com l'espuma, de veritat. Exacte. Veniu a fer el ridícul. Veniu a fer el subnormal amb Acompanyeu-nos. nosaltres, perquè ens sentim molt sols. Després, moltes gràcies hem d'agrair al Roland, el nostre amic Roland, per donar-nos peu a definitivament haver de crear el rap de Fuck i Lloc. Sí senyors, esteu sentint bé. El rap de Fuck i Lloc. El rap de Fuck i Lloc, ara que està tan de moda les batalles de gallos, molaria fer, com vam ficar ahir a l'Instagram, el rap sense tall número 1, que és simplement un nom, perquè talls n'hi haurà. Aquest el presentem a Escal de Sound, El presentarem a Escal de Sound, però igualment que sapigueu que el rap de Fuck i Lloc està in the making. Pròximamente en Spotify, SoundCloud, Ares, Emule i a on vulgueu. També hauríem de fer un sextape perquè la penya s'equivoqui quan descarreguin la cançó de l'Emule que els hi surti una pel·li porno nostra. Hòstia, ves. Un sextape nostre és el que ens fa. Clar, home, és feo descarregar-te algo de l'Emule i que no sigui porno. Pix nude, Àlex Punjabi. Hòstia puta, tio. I, per últim, com no podia ser, el tema de moda, hem de crear una puta criptomoneda, tios. Buah. La Fuck i Lloc Coin. La Fuck Coin. Con sus La NFTs, Lloc Coin. sus cositas. La Escaldes Coin. La Carlos Coin. Lo bo és que li fiquis el nom que li fiquis, hi haurà subnormals que inverteixin. Exacte, quedarà bé. Hem de crear una criptomoneda, però li hem de donar una utilitat molt concreta. Ha de servir per comprar coses que només estiguin aquí al país. Exacte, no, o coses que sigui... Coses d'aquí, no? Exacte, o coses relacionades amb el podcast. Imagineu-vos que fem el show en directe, que hem comentat prèviament, la gent només podrà acudir si obtenen criptomonedes, si obtenen Fuck i Lloc Coins. Exacte, per exemple, nosaltres ja tenim 3 NFTs que van sortir a l'episodi passat. Mínim. Els 3 muñequitos que van fer Guerreros. This is art, eh? Allò podrien ser els nostres primers NFTs i aquell NFT podria funcionar com a entrada al show en directe. Se m'està anant, tios, se m'està anant. El món de les criptos, el món de les criptos ens està menjant a tots el cap, però bueno, això ha sigut unes quantes de les propostes que m'han vingut a mi, la resta ho deixarem per vosaltres, seguidors i haters, sobretot, als haters els he de fer bastant cas. Sisplau. I res, ho deixo en les vostres mans, tios. Envieu-nos propostes d'esdeveniments, propostes de coses que vulgueu fer, com el Grand Prix, que també l'hauríem de fer interparroquial. Qualsevol. I també vull dir que, o sigui, a mi em sembla molt malament que només sigui interparroquial, perquè jo vaig amb la Margineda. Jo vaig amb la Margineda, no vaig amb Santa Coloma. Però espera, la Margineda no és una parròquia, Carles? No, però és que vull anar més enllà de les parròquies. Vull urbanitzacions. Urbanitzacions. M'encantaria veure la penya de Can Diumenge esquivant toros amb la penya de Ciutat de Baix, tio. M'encantaria. Brutal seria. Comencem a veure aquestes coses, després no sé si algú de vosaltres tenia, el Gerard crec que havies comentat abans. El Mundial de Globos, per exemple, que ja l'havíem comentat algun cop. El Mundial de Globos, el podríem fer. Podríem fer el Mundial de Globos a la Sexta. Qui no sàpigui el que és la Sexta, que se joda, ja ho veureu. Ja sortirà. Ja ho veureu. És un canal de televisió. A part d'un canal de televisió, és un coworking. Sí, és un coworking. És un coworking bootleg que hi ha ara mateix a Andorra, que no està operatiu, només per nosaltres. No sé si Marc o Carles teniu... Bueno, Carles havia comentat Grand Prix i tal, que... El Grand Prix i Eurovision són formats molt Carles, i crec que se'ns anaria bé
retransmetre-los i fins i tot crear-los. Podríem crear coses I jo sóc capità de la Margineda, t'ho dic. Oh, i tant, Capità. oh, i tant, Hombre, i tant. oh, i tant. La Margí, què? Jo l'he Què és això? La Margineda! Joder, quina tensió, animal. Jo no sabia què fer, Marc, tu tens S'ha alguna... quedat, dic, no, tio. Tu tens alguna opció d'activitat que puguem fer, Marc, a banda de tallar-te el cabell? Tio, jo no tinc res. Un too hot to handle, un reality, tio, és el que li falta. Jo aposto pel reality, tio, ja ho sabeu. Aquí a Andorra cada cop hi ha més perfil reality show. Recordem, la pregunta que ens va fer el nostre amic Víctor Calviño a l'Instagram: què fa la gent de 14 a 18 anys? Aquesta gent jo crec que s'està adaptant al format too hot to handle. És bona, Sí. Jo crec que els menors ja no es pot, però aquella gent de 18-19 anys que ja estan out de la nostra zona, se'ls hi podria... Jo crec que aquesta gent té molt perfil de too hot to handle, ojo. M'agrada. Quin és el lloc més paradisíac d'Andorra? La platja de Montmelús o...? La de Sant Julià igual, també. Montmelús. No, és veritat, Sant te l'has Julià. acabat. A la platja de Montmelús muntem un Inclés. xiringuito amb bambú, amb quatre còctels... Sí. Mai de Madrid, però no les podem destrossar, O sigui, No. He de dir que m'agraden molt les vostres opcions i deixarem la resta als nostres seguidors. Confiem en vosaltres, doneu-nos moltes idees i nosaltres les intentarem dur a terme de la millor manera possible. Això ha sigut la meva secció i ens veurem pròximament a... Espereu, Ens veurem pròximament a... Aviam, què podem fer lo pròxim? Concurso de talentos. Ens veurem al concurs de talents pròximament. Moltes gràcies. Vinga! Joder, doncs A mi m'ha m'agrada molat, molt, M'ha M'agrada molat. molt aquestes Hòstia. propostes que ens A mi has també. portat. Moltes gràcies a tots, tios. O sigui, no en farem ni una, ni dos, ni tres. Totes. Totes. I totes i les que vinguin, o Totes. sigui, ja està. Totes. Ja ves. I ja està. Puto amo, joder. Sí, puto jefe, Això tío. està ja, Puto jefe, tio. tío. Puto jefe. Puto jefe. M'ha sortit, la veritat, Sí. Vale, i ara a qui li toca? A qui li toca? Gerard Cuen, a qui li toca? Bona tarda, Gerard Cuen. Bona tarda, Gerard Cuen. Què diuen? Què ens portes avui, guapetón? Avui anem a parlar una miqueta de la diferent oferta de picaderos que hi ha al nostre petit país. Me catalogo como un gordo funky, siempre ando con los compis, oyendo Ron, DMC, Jay-Z, Craig Mack, Publi Enemy. Donde quiera que me paro ya saben de mí. Hay muchos niggas en el game del rap, pero Kabup y yo en vivo somos Kobe Shaq. Salto a la tarima como si tuviera un bondi. Caso a los caimanes como Cocodrilo Dondi. Par de blondie, muevan sus pompis. Mucho kush OG, ya tú sabes homie. Niggas you know me, I'm a big fat. El gordo más pesado del hip hop. Check it. Anzonito, muchísimas gracias, campeón. Te quiero, te amo y te adoro, callons. Bueno, lo dicho, señores, anem a parlar de picaderos. És una idea original del Davidal. Una abraçada ben forta, savi titán. Y borracho. Borratxín, bueno, persona com jo. I com jo. La qüestió, ell ben bé el que em va parlar és d'una pàgina web que es diu mispicaderos.com, que més o menys és com una web on la gent pot publicar, editar i valorar diferents spots /picaderos on poder tenir relacions sexuals per tot Espanya i la península, si no m'equivoco. Però realment no sé el que abarca el mapa. Jo vaig anar a centrar-me en si hi havia en Andorra i evidentment hi ha spots inclosos a Andorra. Molt fino. Llavors, a part dels picaderos, també hi trobareu anècdotes curioses que li ha passat a la gent i que les vol deixar allà. Està guai. Això no l'he portat cap, tio, però perquè volia parlar dels picaderos. No acabem. A part d'això, hi ha altres enllaços d'interessos, que no comentarem avui aquí, perquè són enllaços per trobar parelles amb qui anar a dins spots, o intercanviar parelles, o hasta fer cruising. O sigui, molt heavy. No parlarem d'això aquí, perquè això ja ho podeu fer vosaltres si us ve de gust. En tot cas, aquí ens centrarem, com dic, amb els picaderos, perquè al cap i a la fi la joventut de hoy en dia, què dice la joventut? Pues què passa? Que sobretot en edat escolar, o quan encara no s'han independitzat, o vull dir, típica època és finals de batxillerat, que encara estàs a casa els pares si no marxen de fin de a la platja o on sigui, no tens casa sola. I molts de nosaltres hem arribat a fer servir el recurs aquest de pillar el cotxe i haver-te de desplaçar a un d'aquests picaderos. O sigui, i sí, i lo sabeu. O sigui, com podeu veure, hi ha com una espècie de mapa interactiu
podeu anar, si voleu, a la part d'Andorra, on hi veieu pues, aquestes icones molt ben fetes, molt ben treballades. Han jugat molt bé amb els colors blau i la forma rodona dels senyals de circulació i aquests peuets així creuats. No sé, és divertit. Està guai el símbolo, Llavors, pues eso, tu quan vas a una icona d'aquestes pues la pots pitjar i et surt pues, una petita descripció i després ver detalles. Quan entres als detalles pues ja et diu una miqueta pues, els vots que té aquell spot. Els vots? Sí. Clar, entenc que tenen puntuació, no? Clar, et diu els vots que tenen, la puntuació... De robots. No, ja. Està com, en vez de amb estrelles, van amb les senyaletes aquestes, saps? Que us he de dir que, clar, a mi el que em molesta molt és que de tota l'oferta que hi ha, que tampoc és que n'hi hagin molts, o sigui, a mi em molaria pues, que puguem afegir més spots d'aquests aquí i que s'entri a valorar-los, cony. S'ha de veure quin... O sigui, en algun moment s'haurà de fer una talla. Que entrin els nostres seguidors. Sí. Entreu tots a comentar tots els picaderos on hagueu fallat. Tio. Sí. I a valorar. I valorarlos. I provar-los. Llavors, entre aquests spots pues, hi ha les propostes més típiques i serioses, com poden ser pues, la Comella, els Vilars, en Golasters, el Forat Fosc... Hòstia, el Forat Fosc. I després hi ha de més iròniques, com poden ser Govern d'Andorra, no sé si recordeu... Hòstia, que bo, el vídeo aquell. La escena aquella festa major de no sé quan... Era festa major d'Andorra la Vella 2019. Abans del Covid. Abans del Covid. I jo crec que podríem pinxar algun Sí, intentem pinxar aquest vídeo, sisplau. Intentem pinxar-lo, està molt guapo. Per favor, sí. I la notícia, tio. No podem pinxar ni de conya. No, per què? Home, si l'han pinxat tot arreu. Està a YouTube, Està a YouTube, però amb telenotícies no crec que sortís. Que no? Sí, no, va sortir. Com molaria que aquelles persones ara fossin seguidors de Faguilló. Buah, sisplau. Bueno, jo crec Seria que l'hòstia. devien ser de fora, no? És que si no ho sé. Bueno, o no, Jo crec és que que no ho no, sé. És que no ho sé. És Ja. igual. És com molt fetitxe el lloc, és en plan, Sí. hem de follar aquí. Després, a part de Govern d'Andorra, pues, hi ha altres opcions com Pas de la Casa, a seques, del plan. Al Pas de la Casa ja te l'engloben com morbo semipúblico, saps? Sí. Ah, hòstia, que això també ho valoren. Sí. Bueno, és Hola, com li fiquen xetal. el títol de morbo És semipúblico. una categoria, això. No, és No, simplement el títol que li posen a l'espot en si catalogar-ho. no és Pas de la Casa. Vale. Està al Pas de la Casa, però és morbo semipúblico vale. i el que acaben de Gabachos i comentar... tabaco, és el títol. Voleu parar de tallar-me, sisplau? Perdó. La cuestión, lo que comenten es eso, no ir en temporada de esquí porque hay muchos coches y gente y es demasiado arriesgado. Pero en mayo o junio, al atardecer, se puede intimar en la misma orilla de la carretera. Molt bé. 3 de 5 de valoració, 60 vots, 3 de 5, accés amb cotxe, a peu, transport públic i bicicleta, capacitat de 1 a 5 persones, intimitat low. Però bueno, que ja està feta perquè vagis allà amb el morbo aquest. Hòstia, nosaltres de fet podríem afegir una pestanya d'aquesta del Pas de la Casa. Vam visitar aquest estiu l'estany de les Abelletes Sí. i és molt bon lloc. Sí. Jo crec, molt bon lloc. El mapa interactiu aquí perquè no he afegit la imatge, però... Pot ser que sortís, no? Pot ser que sortís. A la imatge que hem de punxar Sí? ja fica... Bueno, es veu com... És la pista de... Ah, és la pista de l'estany de les Abelletes. És la... Sí, tal qual. Quin espectacle de lloc, que maco i que sexual. Joder. Intimitat, Està molt bé que el tinguin en diria jo, compte. sí. Llavors, i a part d'això, pues, per exemple, també he vist el telehuevo de Canillo. Oh. I no hi ha Funicam? No, però clar, llavors, per què no està al Funicam? O sigui, perquè jo sé de gent que hi ha al Funicam, no jo. També. És que el del Funicam està més brut, jo crec que el de Canillo està més net, és més... Suposo que és també més concurrido, potser, o concorregut, no sé És com que es diu en el català. Clar, tu Com puges el telehuevo de corregut, Canillo... mai millor dit, com Sí? corregut. En serio. Sí. I a part d'això, lavabos del Super 1 també sortia per aquí. Uf, Que jo us he de La ser sincer, puta algun lavabos cop del m'ho he Super 1. plantejat allà. què dius? Sí, m'ho he arribat a plantejar una sola vegada És que són com els i va passar, És que són com els lavabos d'una discoteca, els del Super 1, tio, em recorda molt, és com que bastant els grans. de homes i dones està... Sempre hi ha algú per allà, però el de minusvàlids és com que és prou gran. Sí, depèn de... veritat. que vagis per- Pobres minusvàlids. Penso anar a apoyar-te amb la barra aquella. Sí, bàsicament, pots jugar, tio, pots jugar. Imaginació. I a part d'això, pues, no sé, ja surt també el de Canòlic, Opi, com ja ha comentat, la Comella, Escaldes, Coi de Jou, que és els Vilars, Hòstia, vale. Roc del Quer, que m'ha sorprès. El O sigui, Roc del Quer, Pot, és un Oh, pueblo, és però... bo, no? El Rock del Quer. Hòstia, però jo és com molt de 50 sombres de Grey, no? En plan, jugant-te-la ja Però i de tot, nit no crec que passi molta gent. No, Ja. no, de nit no. Allà, més que també, si vas de nit al Roc del Quer, hòstia, tio. Ha de carda Bueno, barrasca, si ja. vas de nit de en Déu. finde, a lo millor trobes un after allà. Sí, ojo. És veritat. Bueno, llavors es pot anar a l'after i si mai tens xitxes amb algú, pues, dos pájaros. Ho de tens tiro. tot, tio, sí, Sí, sí. sí. També hi ha carretera Sispony, Forat Fosc, com havia dit,
No sé, llegim alguna més de descripció. No hi ha Nagol? No hi ha església Nagol? No, tio, No no. m'ho crec, O tio. sigui, I molt mira follable, que allà s'han fet coses, És molt follable. Bona, Sí. Sí, és molt, Sí, sí. molt follable, exacte, sí, sí. Bueno, que és el que dèiem abans, que la gent que ens estigui Profanose. veient, que entrin a la web Clar, i clar. que fiquin les seves, perquè aquestes sí que són com genèriques, tot i que són molt, molt sexuals, desprenen una sensualitat brutal, Sí. però que la penya Sí, haurà d'acord. tingut molta més imaginació que nosaltres. tio. Només el nom de Forat Fosc ja desprèn una Sí. sexualitat. És Glory bastant Hall, és la interessant. traducció de Glory Hall, no? Amb Clar, andorrà. no, descripción. El Forat Fosc ofrece bastantes cunetas tranquilas para intimar. El propio nombre lo indica. Forat Fosc igual a agujero negro igual a dark hole. Acceso coche y pie, transporte público no, bicicleta no. Intimidad medium. Suposo que medium perquè al Medium. final és un lloc també concorregut. Perquè hi deu haver, Molt a l'estiu, deu haver Sí, moltes sí, parelles Molt follant. after. I el que em fa molta gràcia, el que m'ha sobtat d'alguns, és que tant, jo que sé, per exemple, Telecabina de Canillo o Canòlic, per exemple, fa gràcia perquè diu capacitat más de 20. Orgías. Què dius? Dios. Clar, tio, és del pal. Això ja no és només per si vols anar en parella, és del plan. Si vols muntar-te una sessió sexual, vés a Canòlic, vinga, va. Clar, això és 100% cruising, no? Això és 100%, sí. Hòstia, Sí, que bo. sí, Els tal qual. Vilars no surt. Els Vilars surt a Mescal d'Escoi de Jou, Ah, vale. que si vas al mapa et surt... És el mirador aquell, Sí, no? et surt el mirador típic dels Vilars, que Opi també s'ha fet servir. I per central surt? No! És que clar, falten molts, tio, us ho dic, falten Falten moltíssims. molts. No surt el Sant Armengol, tampoc. Ja. I tots els refugis d'Andorra? Els refugis d'Andorra els podríem També. tenir en compte, també. Sí, sí, sí. sí. Refugis i alrededores. Sí, i Ah, fins guai. i tot, jo que sé... I Caldea tampoc surt? Certament, sí, perquè a Caldea han d'anar a És que s'hauria de fer secció Intimidat Caldea. low, també, Caldea. Del plan, has d'estar tot el Clar. rato jugant a... És que s'hauria de fer la secció Caldea i dins de Caldea, quines són les piscinetes a les que es pot follar i quin nivell de Sí, privacitat i Fem tot el ja. turecito, Picaderos Caldea. Se vienen cositas. Picaderos versió Caldea. Sí, sí, tal qual. Llavors, espero no deixar-me ningú, però bueno, ja veieu, són poquetes coses, per tant, jo el que insto aquí, vosaltres, si voleu dir algun altre que no s'hagin més o menys mencionat, No soc versa. A mi, tema Pues a ver, pistes Marc. m'agrada, Tema pistes, ojo. Tema a pistes molt també. Pistes, No Sí, sé... veus, a pistes... Amb un telecadira, Telecadira, Boig ja. de Déu. Però no follar en si, sinó... Pues, Bueno, un magreito, ja. Un magreito, exacte. Un petting. Me sirve, me sirve. Sí, Ojo. saps? Home, Esperem m'agraït que no girin els del davant. Oi, que girin. Ja seria Bueno, mala la penya sort, fliparia perquè veuria algú amb les cames allà obertes allà. Tenim un moviment, la penya del darrere dient, Què està passant què allà? està passant allà? S'estan movent molt. Per què s'acotxa? Llavors, i jo que sé, si mai voleu dir alguna anècdota també, intentarem conservar obvi l'anonimato, però bueno, això és una cosa que ja entrarem un altre dia amb això. Al pàrquing de Llavors, qualsevol discoteca sempre som Sí. aquestes. També. I a qualsevol pàrquing. sí, I a qualsevol hi ha pàrquing. festes majors Els i policlins de mil les coses. festes majors. També, hòstia, és que clar. Clar, a darrere de la xurreria mítica de festes majors... La creperia, no? La creperia aquella. Amb el xurrero. Por El supuesto. xurrero. Més d'una se'l follaria el xurrero a les 5 del matí. Menjant xurros. Llavors, bàsicament, el que proposem des d'aquí, doncs, com us diem, feu-li un cop d'ull. Si voleu entrar nous spots o nous picaderos, foteu-li. Ho faran. Si voleu votar els que tenim, fotem-li. I al final, quan tinguem una base ben totxa, quan tinguem una bona trentena o quarantena de spots, Fem un tour comú. fem tour, fem tier list, fem el que vulgueu. Una Fem lo que vulgueu. M'agradaria fer el tour. I ja està, fins aquí lo temps, senyors i senyors. Uah, brutal. Gràcies, David, os quiero. Brutal. La Brutal. Molt bé. Gusta, perra. La trempera. Sí. Pues eso, señores. M'ha encantat, o sigui, M'ha encantado. la conclusió és a follar, Que el mundo se va a se va a acabar y que nosotros vamos a votar. I no, m'ha agradat molt, ho he de dir, O sigui, i no sabia de l'existència d'aquesta pàgina, Tampoc, però... per això que el David és un tio savi. Sí. Un tio savi s'ha de I dir. ojo, la persona que s'ho ha pensat això, xapo. Bona idea, És molt bona aquesta web, tio. Sí, està guai. Sí. Més d'un l'estarà mirant en mode incògnito. Sí. I sense incògnito, home, aquí no hi ha vergonyes. Aquells bailets que hagin d'experimentar, doneu-li les gràcies al Gerard. Sí. Foteu-li. I a votar. Molt bé, i per últim aquí tenim què ens portes avui, Marquinhos.
doncs jo aquesta setmana, aprofitant que ha estat l'All-Star de la NBA, us porto també un concurs /joc. Pels que no estiguin versats en l'idioma de Shakespeare i Boris Johnson, també se li diu el partit de les estrelles. Per què? Perquè és on van els millors jugadors de la NBA a competir entre ells en diversos partits o concursos. Tot és molt americà, lo típic, com ho munten ells normalment. Molta bandera, molt himne d'Estats Units, sonant tota l'estona molt fort, gent amb malalties cardiovasculars per tot arreu, depriments mascotes esportives que en comptes d'un animador sembla que hi portin un yonqui a dintre, i llegendes del basquetbol que són pràcticament impossibles de reconèixer bàsicament perquè són tan vells que les bosses dels ulls se'ls han ajuntat amb la papada. Tot això representa l'All-Star. I això és una autofel·lació yanqui que fan cada any els americans i en la qual hi ha modalitats de concurs en les quals nosaltres estem altament versats. I és el que he vingut a reproduir jo. He volgut fer un joc per quantificar quina habilitat teniu vosaltres per llançar. Com de fluid és el vostre canell, perquè he preparat un concurs de triples. Vuestra táctica patética os lleva al descenso. En cada bloqueo, en cada reverso, ponle sentimiento en cada rebote, en cada lanzamiento. Tan solo juega y déjate llevar. Deberás pelear hasta estar en el All-Star. Juega, no falles. Juega. El pam, ja feia el beat una mica. Bueno, ja trobaré una altra manera de ficar-ho. Sí, és un cortar. Vale, bueno, doncs això, concurs de triples, com us he dit. Us explico el funcionament una mica. Hi han 3 fases. Cada fase serà una mica més difícil que l'anterior i amb una puntuació diferent en cada cas. Com és natural, cada cop doncs, hi haurà més punts. O sigui, la resposta correcta valdrà més punts. Vale. I res, i comencem. Let's go. Vale, fase 1. Aquesta és la primera fase, com bé he dit amb la U. Fase del llançament Antetokounmpo. Antetokounmpo, perquè no té una probabilitat d'encert del 50%, més aviat és d'un 40 i pico, d'un 30 i pico, no? Sí. Algo així, però és prou alta. Antetokounmpo o Aketetumbo? Aketetumbo. També se li diu així. Vale. Llavors, en què consisteix aquesta base? Jo us diré una persona famosa, una celebrity, i vosaltres m'haureu de dir quines drogues consumia, a quines drogues ha estat enganxat aquesta celebrity, vale? Placos, que... Ens faràs la pregunta a cadascun? Cadascú teniu un diferent. Vale. Una droga o una resposta? Clar, és fàcil perquè aquests en tenen diverses de drogues, llavors és més probable que encerteu, vale? I són les que han dit, que quedi clar que són les que ells han dit que estan enganxats, o sigui, jo no me n'he inventat cap. Sí, ho han reconegut. Perfecte. Jo no escullo res, qui vol començar? Jo començo, va. Vale. Eminem. Cocaïna. No! Metadona i alcohol, Eminem. Hòstia! Sí, es veu que s'havia fotut tanta metadona que representava com dosis suficients com per igualar a la heroïna. Però la metadona és com una getaway droga, no? O sigui, és per sortir d'una altra. Sí, però no s'ho va prendre així, l'Eminem. Bueno, es salta els passos, el tio. Exacte. Vale. Llàstima. Quen, Lady Gaga. Amfetamina. Cocaïna i marihuana. És que anava a dir cocaïna, però dic, si ja l'ha dit l'Àlex, potser és massa... És el comú denominador, jo crec, de tots aquests. És possible que quedem amb 0 punts. No, tio. No miris, Carles. Vale, i Carles, últim. Una celebrity que no t'esperes. Xavi Espot. Hòstia. MDMA, claríssimament. Vale, m'agrada la resposta. Però no. M'he oblidat de dir una cosa, però... T'has anat a dir, si no? No, que es podia dir que cap droga. I la resposta correcta era cap droga amb Xavi Espot. Perquè el nostre president el van enxampar, segons segons una notícia del diari Valira, el van enxampar amb un cotxe en el qual el conductor portava MDMA i cocaïna. Exacte. Però Xavi Espot no en sabia res. Home, no, que ha de saber el senyor Espot, que ha de saber, home. Evidentment no ho ha reconegut. No en sabia absolutament res, Xavi Espot. No, home, no. Però Pobret, equivocant, sortint del Buda? Sí. És que a mi em sona aquest. O Nano sortint, ara ho recordo, però Nano sortint. Bueno, pues res. 0 punts. Es pot dir la veritat a vegades, també.
Segona fase, anem a la segona fase, la fase de llançament Scalabrine. Que perquè... Hòstia, Red Mamba. De Red Mamba, de White Mamba també se li diu. Que White Mamba, Red Mamba. Que per qui no el conegui, és un senyor que té un anell de la NBA amb els Celtics, Sí. però mitjant 1,6 punts, 1,5 punts, 0,5 assistències i 0,9 rebots. És un gran Tota la campió. temporada. Sí. Molt testimonial, White Mamba, però té un anell. Una bèstia, una bèstia. Qui de vosaltres en té un, xulos? Jo no he arribat a jugar amb el Monabanc, imagina't. Vale, i aquesta fase en què consisteix? Consisteix en que jo us diré una paraula random, una paraula aleatòria que surt a la meva web de paraules aleatòries del català. Vale. Ha de ser un substantiu, sí, i vosaltres em direu un total de 2 paraules que creieu que consten a la definició d'aquesta paraula. Hòstia, vale. Enteneu? Vale. Sí? Sí. Ha tocat... Vale, qui vol començar? Per aquí, ara fem al revés. Vale, Charlie. Al revés. Vinga, va. Beguda. Beguda. Substància i etílic. Cap de les dues! Bravo! Bravo! Era triplazo. Qualsevol líquid que hom beu. Clar, perquè Que hom beu. beu. Clar, perquè és beguda a seques, no? Claro, és alcohòlica. beguda. Exacte. a seques. Molt bé. Quen, t'ha tocat kiwi, Ted. Kiwi. Fruita... verda... No, fruita tropical. Fruita i tropical, dius que són les dues paraules que estan a la definició. Espera. Fruita i... O sigui, clar, diria terciopelosa, però no sé bé, Terciopelosa, jo, una pista. Crec que no surt, Terciopelosa no surt a la definició. No, sí, fruita segur, i estic pensant si tropical o... Que és velluda. Originària. Ojo. Fruita originària. Bon recurs. Espera, que el Marc està buscant. Siri està pensant. Ah, vale. Originària, dius, Sí. Fruita surt. Correcte. A veure, i originària hi ha algun sinònim, I tio? originària no té pinta perquè no diu com és. I de fet és la segona excepció, però és la que havies entès tu, és la de fruita. Alguna I és altra- fruita comestible Merda. de l'actinídia, bala grossa verda recoberta per un pèl marró, rasposa i amb borrissol. Hauria d'haver dit verda, tio. O borrissol. I borrissol, I borrissol. Estàs a prop. Era, no era molt evident, et perdonem, No, Gerard. era xunga. No, era però xunga. hòstia, Una mica evident sí que... Fruita segur, i jo verda, en algun moment suposo que per fer-ho més fàcil ho haguessin ficat, però Però he dit, això és massa compta, obvi. El Quen suma bons 3 punts. Ah, clar, perquè és de Superament. triples. Claro, perquè és de... Bueno, no va ben bé així. Si l'haguéssiu encertat abans, haguéssiu sumat 2 punts. Ara, per cada una que encerteu, són 3 punts. Vale. I després? I després 4. Vale. Por si acá, mai se sap. Àlex, Digue'm. quina paraula et tocarà? Femella. Femella, Femella. D'acord. Endoi? Uf, Endoi. ha anat a buscar aquí... Te l'has jugat, Tecnicisme, Ha anat a buscar la Mira. tercera definició de femella. Gènere, Sí. Mira, gènere i endoi. Et diré que cap de les dues. Oh, ni gènere! No, perquè és animal o vegetal del sexe femení i peça de metall, de fusta, etc, amb un buit o forat, normalment roscat. Quina merda de definicions, tio. Sí. Tal Quina qual. merda, Així tio. no es pot jugar. Així no es pot jugar. Vinga, va, Joder, anem a per l'últim. Quina M. El diccionari sí. d'aquest, tio. Sí. Hem de portar- El diccionari de la llengua catalana. Hem de portar el Didac aquí. Hem de portar el diccionari de la llengua andorrana. Tenim el de sinònims i antònims. És veritat, podríem haver fet servir aquest. Un altre cop, gràcies, Ja Carles. joc. Vale. I ara arribem a la tercera fase i última fase, la fase de llançament Echenique, Special Olímpics. els Special Olímpics. Aquesta és la més difícil. 4 punts per resposta correcta. I per tant, qualsevol de vosaltres... Que l'encerti guanya. Que Que merda, l'encerti tio. guanya. Jo he confiat, Que trist, He de dir que, òbviament, és difícil encertar. Vull dir, ja us ho dic ara. Moltes gràcies, Vale. Marc. I en què consisteix aquesta fase? Aquesta fase consisteix en que jo us poso un himne i vosaltres heu d'encertar de quin país és. Brutal, m'encanta. Buah, M'encanta. sisplau que sigui un himne dels que jo... Vale? El caballero rampante.
El Cavallero El meu Rampante. preferit. Fot-li. Vale, ara procedim a escoltar el primer himne. Perdó, se va con el himne d'Espanya aquí. Espanya, no. No era aquest. Uf. Vale. Ara sí, procedim a escoltar el primer himne. Això no... Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Vale, hem escoltat A veure. el primer himne. Li toca al Charlie respondre aquesta pregunta. D'on diries? De quina regió diries? Que... Buah. Crec que és d'Ucraïna. És correcte! ¡Hostia puta! Hòstia, que fort, Y 4 puntos para Gryffindor. Esposa en cabeza. Hostia, increíble, tío. Que cabrón, No tio. esperava Li que he ficat la l'encertessis, la fàcil. veritat. Me la vaig escoltar fa poc, eh? Sí? Hòstia, que grande, Jo no l'hagués tío. acertat, però és que he sentit el Ucra i dic, vale, ja està. Ja. Ucra. Sí, ho diu com 3 cops al començament o així. Per això m'ho volia saltar. Vale, ara anem pel segon himne. Molt bé, hem escoltat el segon himne. A lo millor és un triplaco molt heavy, eh? Estic molt confós. Cuen, d'on és? Juraria... No estic 100% segur, però Per juraria... la victòria, eh? Argentina? No! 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 Merda, Chile! Chile! Que jo d'Argentina me memòria, bro, tio. És la bayanesa, és l'himne de Cuba. Dios! És l'himne de Cuba. Ja. I ara em falta un que no estic L'Argentina trobant està ara molt guapo, mateix. tio. Vale. Com em sonava, dic, serà l'argentí. Ara escoltem el tercer i últim himne. Anem a delimitar zones, si vols, Hòstia, ni primer. puta idea. Bé, Jo clar, crec... No, això sí que ho crec és d'Àfrica. Creus que és d'Àfrica? Jo puc dir el que crec? Jo crec que no. És d'Europa. Jo crec que és Europa de l'Est. Jo també. Doncs té raó, l'Àlex. Hòstia. Vale, és d'Àfrica. Vale, llavors ara he de segmentar. Has de segmentar. Àfrica és xungo. I la resposta no està Ja sé quin és. La resposta no està Ja sé xunga. quin és. Ja sé quin és. Espera. Ja sé quin és. Perdoneu. Vale, si no... Si, jo no... Digue-la. Jo només diré si és correcte o no, Vale, i després vale, tu vale. dius. Vale. I tens opció a guanyar Per doble. 2 punts més. D'Àfrica, si vols, eh? Si l'encertes el rebot. D'Àfrica. D'Àfrica. Sí. És l'himne de... Nigèria? No ho és. No! Carles Rebote? Sud-àfrica.
És correcte! És correcte! I guanya Charlie el concurs de triples amb una pallissa espectacular. El tirador de la Bargineda. ¡Vámonos! ¡Carleto! No em sento orgullós. Ho sento, nois. Brutal. No estic acostumat a perdre els jocs del mar. Sóc el primer dels losers. Estic super emocionat, Vaya remontadeta, Coen? Sirve. Què t'ha semblat, tio? Trampa, tot trampa. Us diré una cosa, sabeu per què sé quin és? Aviam. Com tu saps, Invictus. Invictus. Anava a dir Sud-àfrica, al principi. Sí? Sí, t'ho juro. El primer que havia pensat era Sud-àfrica, però dic, no. Quan he dit Massa Àfrica, obvi, no? clar, dic, Ja, no ja. pot ser que sigui Àfrica. No sé, dic. Claro. Jo és que l'he escoltat, tio. Best anthems. Anthems in the world. I aquesta estava al segon, Pau. Dic, fuà, aquest l'he picat. Espero que el primer fos el Caral Solo, el de la Falange, tio. No, el primer era el de... Israel o algo No, perdó, el primer era el de Sud-àfrica i el segon era l'ucraïnès i el tercer era el d'Israel, que està bé, però no està tan guapo com aquest. Sí, Israel aquí s'han pillat, perquè segur que han anat a pagar ja el Bob Dylan, saps? Ho crec. Sí. Dios, que bona, I tio. res, tio. I aquí el meu concursito homenatge a l'All-Star, concurso de triples. Grande! És alguna cosa que puguis guanyar, pavo, tio. Te'l faré perquè guanyes tu, Albert. Gràcies. Molt bé, gràcies, Marc. Ja, com m'ha agradat. I no perquè hagi sigut el vencedor, que també. M'ha encantat, No, pues ja està, o sigui, ja està. Aquí s'acaba, molt bé. Pues res, ens quedem... Ho sento molt, tio, o sigui, us falta cultura himnomusical, saps? O sigui... La versió La versió de... Espera, que le posem malament la pantalla. Sí. Molt bé. Acció, por favor. Molt bé. Aquí estava buida. Hòstia, brutal. Bueno. Fua, he de dir que vaya 3 seccions m'heu portat, Fua. Vaya putes bèsties esteu fets. Fua, brutal, m'ha encantat. Us ho he de dir i us ho he dit. I, això s'acaba, gent, això s'acaba, però no abans... No abans. Però m'agradaria donar les gràcies. He tornat a fallar. Un altre triple que falla. Un altre triple. Tablero i corta esto. Bueno, i m'agradaria donar les gràcies a la gent del Punt Jove, primerament, perquè joder, gràcies per la feina que feu i gràcies per fer-la com la feu. Gràcies Miquel, gràcies Carlos, gràcies Mireia, gràcies Ainhoa, gràcies. També a vosaltres, els que ens escolteu des de casa. Moltes gràcies per estar un dia més amb nosaltres. De tot cor, gràcies. Sou els més grandes. Estimem. També a un pilar de Fucky Lloc, que sense ell no seríem el que som. Anthony, aquest programa va per tu. Anthony, per No siguis vergonyós, home. És el puto, és el puto. Puto Anthony. Menjo la polla, Anthony. I per últim, als meus 3 mosqueperros preferits. Marquitos, Geraldi, Alessito. Os quiero, cabrones. Te quiero, Te queremos. Quiero. I recordeu, tot, absolutament tot, es viu en present. Així que no siguis inconscient i viu el present! ¡Vámonos! Futuro a la hoguera! Oh, coño! Fins la setmana que ve, gent. Ens veiem el fin de a la borda. Let's fucking go! I got you stuck off the realness. We be the infamous, you heard of us. Official Queensbridge murderers. Tomorrow comes a grip for warfare. Beware of my crime family who got enough shots to share for all those who wanna profile and pose. Rock you in your face, stab your brain with your nose bone. You all alone in these streets, cousin. Every man for theyself in this land we be gunning. And keep them shook crews running like they supposed to. They come around but they never come close to. I can see it inside your face, you're in the wrong place. Cowards like you just get their whole body laced up with bullet holes and such. Speak the wrong words, man, and you will get touched. You can put your whole army against my team and I guarantee you it'll be your very last time breathing. Your simple words just don't move me. You're minor, we major. You're all up in the game and don't deserve to be a player. Don't make me have to call your name out. Your crew is featherweight.
My gunshots will make you levitate. I'm only 19, but my mind is older. When the things get for real, my world turns cold. Another ticket to see, another story is told. It ain't nothing really. And yo, done sparked the Philly, so I can get my mind off these yellow back niggas. While they still alive, I don't know, go figure. Meanwhile, back in Queens, the realness and foundation. If I die, I couldn't choose a better location. When the slugs penetrate, you feel a burning sensation, getting closer to God in a tight situation. Now, take these words home and think it through, or the next rhyme I write might be about you. Son, they shook, cause ain't no such thing as halfway crooks. Scared to death and scared to look, they shook. Cause ain't no such thing as halfway crooks. Scared to death and scared to look. Living the life that a diamonds and guns. There's numerous ways you can choose to earn funds. So some get shot, locked down, and turn nuns. Cowardly hearts and straight up shook ones. Shook ones. He ain't a crook, son. He just a shook one.